que no són pintant i tot el que és i l'anys que t'agrada. Llavors. Però allà està tot bé sempre. Ni una bombolla trencada, quina espuma fot. No posi primer la ginebra. No es posa la ginebra primer. No ho sé. Sí, home, Com que és sí. la Primer que la sí? ginebra. Ho saps, és cert. És que ara hauràs de tornar a remenar Allò tot. faré. Ara ho trencaràs tot. Estàs penjat. Tu, i quina nita? Això ja no sabem. Que no tens- Poca. no tens un Fluixet, bolet. nosaltres no volem fluixet. Show!